Nosaltres hem utilitzat la campanya per explicar-nos quins són els nostres somnis que, com sempre, després intentem que esdevinguin realitats. Intentem i ho logrem, perquè nosaltres convertim els anhels en realitats. I nosaltres el que volem dir és que sí, estem construint un nou lideratge per Barcelona i que mira lluny i que treballarà a prop. I per tant us voldríem dir que nosaltres apostarem pel valor de la creativitat per seguir generant prosperitat en aquesta ciutat. I que nosaltres basem en la creativitat aspectes tan fonamentals com la nostra centralitat i capitalitat cultural i la capacitat de tenir ocupació i prosperitat. Que nosaltres desenvoluparem les polítiques socials que enfortiran la cohesió social d'aquesta ciutat i que nosaltres, amb enfortir el model social de Barcelona, hi tenim una de les grans prioritats. Nosaltres no juguem amb les idees, nosaltres no juguem amb els ciutadans i ciutadanes de Barcelona, nosaltres estem compromesos, en primer lloc, amb els ciutadans de Barcelona. Ho vaig dir ja fa uns mesos, res del que passa en els ciutadans de Barcelona m'és aliè. Res del que passa, res dels que pateixen, res del que anhelen, m'és aliè. Vostè sí que tot el que ha dit ho complirà. Molt bé. Ja li dic jo, perquè jo amb una vegada que veig... I si no ja m'ho dirà, a més a més. I si no ja m'ho dirà. Jo amb una vegada que veig una persona... Ja ho aclitx. El Partit dels Socialistes, jo com a alcaldable i alcalde de Barcelona, el que el voldria és fer una crida a la participació. Nosaltres hem intentat explicar al llarg d'aquestes setmanes els nostres projectes, els que ens han de permetre guanyar en cohesió social, generar més prosperitat i també generar creativitat que ens permet moltes noves oportunitats per Barcelona. Per tant, jo apel·lo a la participació i demano que la gent s'involucri amb la ciutat de Barcelona a partir d'un fet molt important, puntual però molt important. Demano que es dediqui un dia perquè nosaltres puguem treballar 4 anys per la ciutat de Barcelona, que a més ho farem amb ells, amb els ciutadans.